Bon dia pel matí. Avui som als ports de Beseit. Ports de Tortosa Beseit, concretament a la zona dels Estrets. Una zona que fa 20 i pico anys no era gaire bé coneguda, però últimament té una tirada molt important, tant pels aspectes paisatgístics com per l'escalada, que és el que ens porta avui. I avui farem la via de l'Esperó de la Lluna Plena, que és una via relativament recent, i bastant interessant, amb un passet de Quintomàs, on hi ha la Lluna Plena, que ja el veurem, i res, gaudirem d'aquesta matinal, el dia de Sant Joan. Som-hi! Bateko sustraiak erosotasunaren etxaiak milaka kilometro amets berri baten bila hartu zure lekua berezion munduan iragana usteko albo batera inurrien antzera pausun txikiz aurrera amestera ametxetan, ametxetan amaikonte basa dira ametxetan, ametxetan kalue nuen Què, Diana? Preparada? Sí, però Miquel Àngel no em vol agafar. Home, si fins a 50 metres no tens el primer seguro. Voy a morir. És tercer, és tu zona de confort. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zure ametxik sakorena. Artu zure lekua berezion munduan, iragana usteko algo batera, inurien antzera pausu txiki zaurera, ametxetan, ametxetan, amaiko te basadira. Ametxetan, ametxetan, galdu genuen beldura. Ametxetan, ametxetan, zure mundu bigunera. Ametxetan, ametxetan, bilagirako bidea. Ametxetan, ametxetan, amaika urte pasa dira. Ametxetan, ametxetan, ametxetan. Ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, ametxetan. Aquí tenim a Diana, que s'ha currat aquest tercer llarg. Com has vist, Diana? He vist la meva vida passar. I això? Perquè l'últim seguro el tenia 20 metres. No ens passem. Bueno, 10. Després tenia una sabina petita i després un forent que havia posat jo. I el 8. I he pensat, ara no pots tirar enrere. I he pujat. I ara què toca? Ara toca el llarg estrella. Ahí tenim. Bueno, hi ha algun seguro, Quintomàs, i guanyarem la Lluna Plena. Si tanca el jo record de tot el que vam fer, aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides i uns bitllets de tren. Les festes d'un poble on vam arribar, un sop a la fresca amb un got a la mà, els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions, unes guitarres velles, banderes als balcons, la innocència a la cara, els somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent, saltar de l'escenari, tocar amb ells el cel, sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Si tanqué els ulls,
si tanqué els ulls. Si tanqué els ulls. Què? Bé, un llarg, eh? 57 metres. I res, ja queda una tiradeta, un 50 marca. Bueno, anirem buscant la via, a veure per on va. Vam arribar, un sopa a la fresca amb un got a la mà. Els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions. Unes guitarres velles, banderes als balcons. La innocència a la cara, somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent. Saltar de l'escenari, tocar més i gercer. Sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Què fas, una Neus? Bueno, què passa? Què és esto? És esto, nada. Hola. Ara millor. Ara estic bé. Ara està bé. Ara sí, el que vulguis. Responc a entrevistes. I res. Què li ha semblat la via? Home. Bé. Assequible. Sí. Molt bé. Què tal la vista, bé? Les vistes molt bé. Super bé, les vistes. I ara que ens toca el solet, també s'agraeix. Hem passat fred i tot. Si tanca el jo recorde tot el que vam fer. Aquell llet d'estiu quan no teníem res. Unes motxilles buides i uns bitllets de tren. El soroll de la festa retrona amb mi al cor. Baixant amb les comparses pel carrer major. Les vergonyes perdudes entre els carrerons. Ulls de sosuats davant d'algun portal. El sau a la mistela amb un llavis cremat. Unes robes trencades entre quatre mans. Les escales fosques últims que es van deixar. Mirar per la finestra que heu de despertar. País de cases blanques abraçant la mar. Si tanques un record de tot el que he estimat. I es corre com el cor em torna a bategar. L'alegria senzilla, l'emoció compartida. Ben demà que encara hem de guanyar. Si tanques els ulls. Què, Diana? Preparada? Sí, però Miquel Àngel no em vol agafar. Quanto cobrava?